que és un vila, un vila real. Tu sóc en Joan, aguanta'm un moment, que faré una foto també, jo. Això no vull dir-ho. Vinga, doncs. Vinga, noi. Avall. Una display. Hola. No us podeu queixar de la seguretat, eh? No, no, no. Ha tocat la porta amb una mala experiència. No, no, no. Es va enganxar una ala amb una tanca metàl·lica, eh? I li va passar la foliola. O sigui que aquest és també d'aquí, del terme. M'enlluernareu, tant. No, que no fem anar flac. Vinga. Que gran. Hòstia, que està guapa. Ai, hòstia, que gran. No, no et casques. No et casques.